T'han dit mai que ets aturadeta? Si és veritat, encara pots tenir futur al cine. Tot i que ben pensat, hauries de ser de plastilina o de làtex. El que és clar, però, és que qualsevol objecte inanimat el podem fer moure. Bé, potser algun ens costa més. Avui parlarem de la stop motion. Què és això que veus? Fer una pel·li d'animació moviment en moviment. Iuhu! M'agrada la idea! Faré una superpel·li de stop motion! Però per un cop, una animació com jo mourà una persona. No a l'inversa. Et deus preguntar com es fa. Doncs foto a foto. D'acord, ara ho faig. Aquesta persona en aquesta postura li fem una foto. Ara una altra foto. Efectivament. Així aconseguim un petit moviment. Si ajuntem molts moviments amb molts personatges, tindrem una gran pel·lícula. Per posar-ho tot en ordre, ho haurem de col·locar en un programa d'ordinador i ajuntar les fotos. Però perquè quedi més clar, anem pas a pas. Primer s'ha de pensar una idea, escriure el guió, i escollir els personatges que creguis convenients, un pingüí o el que vulguis. Després has de fer el que se'n diu l'storyboard, que no té res a veure amb l'skateboard, sinó que són els dibuixos que representa cada pla de la pel·lícula. I mentrestant es crearan els personatges, que poden ser de plastilina, com els que estem veient, de làtex, com els de la nòvia cadàver, o de plàstic, com aquests, o qualsevol cosa que vulguis i puguis moure. Mon Déu, és de carn i ossos! Quina passada! Això no ho iguala ningú! Els ninots que fem, tant si són de plastilina com de làtex, han de tenir un esquelet interior que faciliti l'animació. Però atenció! Necessitem decorats, que no han de ser gaire grans, o almenys s'han de poder dividir en parts petites perquè l'animador hi pugui accedir. I encara que sembli estrany, primer s'ha de doblar i després es mou el ninot, a la inversa de les pel·lícules doblades. Un cop tenim la veu, podem moure les boques segons la dicció ja gravada. Per més estrany que sembli, al final quadra tot en una pel·lícula, sigui una gallina o algun altre personatge. Com ja t'he dit, es grava foto a foto. Un segon són 24 fotos. Però si vols estalviar temps, amb 12 fotos n'hi ha prou. Però no rebaixis més. Amb una foto no aniries enlloc. Una stop motion amb 12 fotos per segon, evidentment, quedarà més senzilla. Per fer-ho es fa servir una càmera de vídeo o bé de fotografia. Això sí, ha de tenir disparador automàtic per no moure la càmera. I per molts moviments que faci el personatge, no n'hem d'oblidar un de bàsic. Ha de parpellejar. Per fer-ho necessitarem diferents ulls. 3 fotos és un parpelleig. Per modelar els ninots ho podem fer sobre el mateix ninot, com el cas del Capelito, canviar una boca per una altra, com és el cas de Creature Comforts que estàs veient, o canviar el cap sencer, com vam fer amb el son abans de Nadal. A mi m'anirien a conya ser un ninot d'aquests ara mateix. Aquesta pel·li m'està fent agafar un bon cap de por. Després s'introdueix a l'ordinador, on es posen totes les fotos una rere l'altra en el que se'n diu timeline, que vindria a ser com aquells flipbooks, llibres amb dibuixos que s'animen en passar-ne les pàgines. Ara sí! Després d'hores sembla que es mogui d'una peça! Però m'hi puc tirar la vida fent això, no? Per una bona pel·li i treballant-hi 100 persones, t'hi pots passar 3 anys! Això és una autèntica animació, perquè necessites ànims per fer una pel·li així! Un 8. El que és clar és que es continuaran fent projectes de stop motion durant molts anys. Sí, però no pas meus. Ei, on vas? Que encara ens queden 2 anys i 364 dies de feina.